Arrimadeta, una mà posa la cadereta, xiqueta meu... Hola a tots, jo soc Miquel Guanter I jo Mira Sepulveda. i avui estem així amb Ivan Tortajada, un gran artista faller de la nova generació, al seu taller, que com podeu veure està ple de falles, la falla Comito Jerusalén, la infantil, que aquest any la dissenya i la crea ell. Bé, en primer lloc, Ivan, conta'ns un poc de tu. Res, jo sóc Ivan Tortajada, soc d'ací veí del poble, encara que ara visc en València, però vamos, crescut i nascut ací. I res, des de molt xicotet m'ha agradat molt sempre les falles, junt amb la meva família, amb el tio Felipe, el tia Mari Carmen, i bueno, diguem, la família materna sempre fèiem una falleta que li diem la falla del pedaç, i la cremàvem en un xalet que tenien els meus tios a Cullera, però ja era un any que era tan gran que no cabia i inclús la portàrem així i la cremarem així davant. Que guai. Que guai. Ja bé. Vale. Sobre el procés de creació, què et motiva a l'hora de fer una falla? I quin és el procés creatiu darrere? Normalment, la falla sorgeix de qualsevol cosa que t'inspira, no? Moltes voltes m'ha succeït que és el títol d'una cançó, o la lletra d'una cançó, o algun dibuix, alguna il·lustració que he vist en la portada d'algun llibre, alguna revista, i això és com l'espurna, no?, que fa que d'ahir la resta de la idea. Normalment sempre he enfocat a un públic infantil, perquè jo sol treballar en falles infantils, però també quan he treballat per a projectes grans, doncs, sempre sol ser tal volta una conversa amb algú o una xarra o alguna pel·lícula que t'han recomanat i que d'ahir ja el cap es posa en marxa. Que guai. Ara volem saber quant de temps es necessita per a fer una falla completa, més o menys aquesta que tenim així, la infantil, quant et dura? Aquest és un cas particular perquè normalment jo sí que he treballat fent falles i també fogueres, aleshores normalment es treballa en falles de juny a març i en fogueres de març a juny. El cas d'enguany de Convento Jerusalén 2025 és particular perquè jo l'he fet en 2 anys. Jo vaig estar fent falles fins al 2019, en 2019 vaig parar justet abans de la pandèmia i me'n vaig anar a viure fora a Dinamarca i a Països Baixos i vaig estar treballant allí també. I després sí que tornava, feia algun projecte, alguna col·laboració, però no tan focalitzat perquè també estic fent altres coses a banda de falles. I res, els fallers de Convent em van proposar fer la falla per l'any passat i els vaig dir que no. I me digueren, i si la fas en 2 anys, per al 2025, i pareixia que estava molt lluny, però vaig acceptar perquè me quadrava bé, i aleshores esta falla està feta en 2 anys. I d'aquesta part del procés, des de l'esbós fins a la creació final, quina és la que més gaudeixes? Dissenyar és molt guai, perquè és també pràcticament el més important, perquè diguem que si un projecte naix i ja no naix bé, ja la resta vas a treballar sobre unes bases que no estan correctes. Aleshores, pense que la part de disseny i d'execució, com diguem, de l'esbós és tal volta la més important. I se la gaudís molt perquè és com més un període de documentació, d'explorar, de veure les referències a altres artistes, com s'ha tractat aquest tema, i després ja, diguem que la part del final, que és la de la pintura, és la més agraïda perquè és quan ja tot el procés i tot el treball de lo que has fet pren vida i pren color i diguem que és el més agraït. I de les falles, de quin material estan fetes? Actualment les falles estan fetes de poliestirè, de suro blanc. Antigament el procés primer és de modelatges caps de cera i vestits, després es va passar a cartó i també encara es vestia alguno, però els ninots ja eren totalment modelats de cartó, i després del cartó es va passar al suro blanc. Actualment és el material que més es gasta, sí que tractem últimament d'utilitzar suro que prové de materials vegetals per al tema de la contaminació, i encara que és prou més car, però sí que existeix aquesta possibilitat i s'està estudiant per a fer-ho més sostenible. I també, últimament, altra cosa que s'està implementant molt és la impressió 3D. I com a futur, com a artista faller, veus futurs? Com és el teu futur? Com el veus?
Com a artista faller, la veritat és que, bueno, jo ara he aconseguit trobar un equilibri en el qual puc seguir treballant en les falles, que és el que més m'agrada, és la meva passió, i a banda puc fer altres faenes, com per exemple està fent molt també pintura mural, està tenint diversos festivals internacionals en Bristol, en París, en Dinamarca, i ara recentment vaig estar també pintant un mural en Benidorm, i aleshores sempre que puga combinar-ho amb altres coses que estiguen fora de l'àmbit de les falles, sí que d'una manera o altra veig el futur lligat a la falla, perquè al final és el que més m'agrada fer, i jo quan estic així moltes voltes me passen les hores i no m'entere. No me sap mal quedar-me un dia fins a les 9 de la nit perquè ho estic gaudint, no? Però sí que és de veres que l'ofici està un poquet en una situació complicada perquè ja estan tancant molts tallers. De fet, si te'n vas a la ciutat fallera, la meitat dels tallers, o més de la meitat dels tallers, no estan dedicats a falles, són tallers de cotxes, iglesias evangelistes, box de crossfit, hi ha un poc de tot, però falles cada volta menys. I és perquè és complicat treure endavant els projectes. Si vols ser competitiu, si vols treure molta faena, estar, doncs això, és complicat. Bé, ara volem que et mulles un poc en la teva experiència personal. Hi ha alguna falla que t'has marcat així molt, no sé, potser la teva primera falla, o alguna foguera que hagis fet? Sí. Projectes als que els tens més estima sí que hi ha diversos. Clar, tal volta sí que recordo amb molt de carinyo el primer premi d'especial en l'any 2018, perquè era la primera volta que guanyava en secció especial, a més en un projecte que és que vaig ir rodat, tot molt bé, molt content amb això, però sí que és de veres que del que estic més orgullós és de la falla que vaig plantar junt amb Manolo Algarra en l'any 2022 en la Gran de Maestro Gonzalo Condaltea, perquè també era un format diferent, era una falla gran, és una falla que precisament també vam fer en 2 anys per el tema del Covid, perquè eren les falles del Covid, de després del Covid, i també va ser molt especial perquè Manolo jo feia la falla amb Manolo Algarra i ell va faltar just després de falles, i la planta va ser molt complicada. Al final sí que estèticament el resultat va ser molt bonic, però claro, sempre diguem que va ser l'última falla seua, jo vaig poder treballar amb ell i la guarda amb molta estima perquè d'alguna manera me recorda a ell i el seu llegat, i també era la primera volta que jo podia desenvolupar un projecte tan gran en el meu setxell, en el meu disseny, i pintar-lo, i el treballar amb ells en el taller va ser molt, molt xulo. I alguna curiositat o alguna anècdota curiosa o divertida que tu guardes de fer falles des que començares? Clar, jo començava fent esta falleta del pedaç que li diem, que és algo molt familiar i que sempre recorde amb molta estima, però anècdotes així gracioses, tal volta recordo el primer any que vam plantar en Mestre Gozalvo en secció especial infantil, que, clar, era la primera volta en secció especial i, jo què sé, els toldos que fiquen i tal, era un dia que estava vigina que pareixia que anava a ploure, que no, i el toldo no arribava. I després, quan a plegar, jo estava ja en la meitat de la falla plantant i tenien que entrar en una cistella a ficar el toldo en tota la falla baix, que jo diia, és que si se li escau ara algo, si se trenca, i jo de veure la cistella ahí damunt de la falla i me dient, vete a dar una vuelta. Jo, però com voy a dar una vuelta? Que tengo... Era el primer any que estava fent tota la responsabilitat de l'especial i tal, i me diuen, sí, ves ahí, vete a ver falles. I jo, però jo no em puc anar a veure falles. I al final me sentia allí en uns sacs d'arena, sense mirar, i que ho munten tots, jo no vull saber res, i ja, quan acaben, torne. I sempre me passaven coses d'aixes, o que tal volta s'enfadaven amb mi els falleros perquè no entrava a dinar, i jo deia, sí, ahora voy, però clar, el temps per a mi passa d'una manera diferent a la resta de la gent. Aleshores, quan estàs ahí plantant, igual jo deia, sí, un momentito, que pego esto y voy. Igual havia passat una hora i encara estaven ahí esperant més macarrons gelats, i sempre... Eixe dia és que jo estic, potser, com serio o molt concentrat, per dins m'ho estic passant bomba, perquè el dia de la planta és el més xulo,
però clar, sempre pues, això, estàs tenso i en qualsevol moment pues, pot passar alguna cosa així. Bé, ja sobre les falles com a festa i patrimoni, com és la nit de la crema? Quina és la sensació que tu tens quan, clar, tota la feina i tot l'any es crema en res, en 10-15 minuts? La veritat que al principi sí que me feia més llàstima de veure plorar als xiquets, entonces com que empatissaves i al final també te posaves ahí sentimental. Després sí que últimament pues, recordes més pues, tot el procés, pues, també a mi també m'ajuden mon pare Miguel i ma mare Conxín, pues sí que m'ajuden també en el procés i pues, te recordes dels moments en el taller, quan has estat ahí, jo què sé, xerrant un rato i això, i veus pues, que ja s'acaba, sí que és de veres que a voltes dius igual hauria d'estar més temps o trobar-li un altre format en el que tal volta pogués estar exposat en un museu o en alguna casa de la cultura o que siga durant uns dies o més temps per a poder-ho, diguem, per a poder extendre la vida en la que durant tot l'any estàs treballant tot, que no es pot veure res, que tot mantindre aquest secret, ho treus al carrer, són 5 dies i ja desapareix. Però bueno, està clar que està fet per a això i també és de veres que jo l'altre dia ja estava pensant, pues, a veure, quin projecte no podíem fer i quan tens aquestes ganes de fer un altre projecte, pues, sempre ja t'enllaces i vamos, i disfrutes. És una llàstima perquè això és un art que en el carrer en València això 5 dies, però que és molt d'art i en un moment, una nit, tot se'n va. I és veritat que no ho valorem el que tenim així perquè nosaltres estem acostumats, ho tenim tots els anys i ja està. Però jo quan he estat treballant fora i ensenyaves fotos, explicaves un poquet, la gent flipa, monto, a més diu, però i quants diners val? Quan li dius el preu també diuen que li sembla barato perquè ixa mateixa faena tal volta en els altres països seria moltíssim més car i per així com es falla i és per a cremar i està en el carrer i és popular no se valora tant com si ixa mateixa peça l'agarres i està en un museu darrere d'una vitrina. Aleshores, és de veres que hi ha falles i falles, que no està, potser totes no tenen, diguem, potser aquest desenvolupament més conceptual darrere i diguem, que tenen més contingut, però és de veres que els companys fan treballs molt bons i molts passen desapercebuts perquè quan tu vas a visitar una falla li pegues la volta en 5 minuts i te'n vas a una altra perquè n'hi ha 370 en la ciutat. Aleshores, sí que pense que hauríem de valorar-ho un poc més. Ja, sí. I per acabar, ja, què li diries a algú que no coneix les falles per a convidar-los a veure les falles? Jo els diria, de fet, tots els anys tinc algun amic que ve, que no ha estat mai, enguany venen uns amics també d'Itàlia, i és com, el que els diria és que quina enveja, perquè a mi m'agradaria viure les falles per primera volta una altra volta, no? Pense que té que ser algo molt, molt impactant de veure com una ciutat canvia tant, se torna un poc boja i és com, també els dic, no penseu que això és sempre així, això és els dies de falles, però és molt, pense que és això, que és una experiència, si algú no ho ha viscut mai, i que s'ha de viure i s'ha de gaudir sobretot d'això, a cada un en les falles li agrada una cosa, uns són més festeros, uns altres li agrada més, a mi m'agrada més el que és la falla, aleshores fer les teues rondes, anar a veure sobretot els dies previs, els dies de la plantada, ara estan pujant una peça així, ara estan pujant la peça allà, i te'n vas de Pilar al convento, a l'antiga, i veure com va creixent i com van acabant tot, clar, a mi és la part que més m'agrada. I després ja hi ha dies per estar de verbena. A part d'això, que sempre nosaltres com a valencians, igualment, tot i que passen els anys, sempre sorprèn. Ara, per exemple, veiem els ninots en els carrers i diguem, ja estan allà les falles. És com que ens emocionen a nosaltres, a la gent de fora té que ser, quan ho veuen per primera vegada, per exemple, una mascleta. Jo l'altre dia he pensat, si ja me sorprèn a mi cada dia que les veig, hauré vist 100 mascletades, un estranger, això deu de ser al·lucinant. És veritat que tal volta nosaltres tenim un sentiment diferent perquè, clar, són les nostres arrels i jo sí que pense que els valencians sentim, per exemple, com lo de la mascleta que comentaves, una musicalitat diferent, com que sabem trobar-li el ritme, vale, ara està creixent, ara
té, pues això... És hay que criticar-ho. Sí. És bona o és mala la mascleta. I clar, sí que tenim més això. És difícil d'explicar aquest sentiment de... No sé, per exemple, jo quan vaig a veure les plantades, quan estan pujant una peça, aquesta tensió, quan l'entren, això tal volta una altra persona ho veu i li agrada, però no ho sent tant, no? I nosaltres sí que els valencians ho tenim això en la sang. Però clar, és una festa espectacular a tots els nivells, aleshores... L'oratge també està pendent del cel de dir com ploga, perquè mos sap mal a nosaltres, imagina't. O fa sol i ja són dies de falles, Ja, estem bueno. en gener, que un dia que fa sol i ja fa dia de falles. Sí, abans es deia lo de fa dia de falles quan feia sol, però ara últimament, els últims anys, la veritat que fa dia de falles és més... Si plou és que han tret alguna falla al carrer. Imagina que bueno, però sí, ara, estos dies que ja esta setmana és la planta, pues això, mirant a l'oratge i patint un poquet, perquè canvia molt i bueno. Està la gràcia, el patir un poquet sempre està ahí. Esperem que ploga ara i que ja en falles no ploga. Sí, bueno, ara ja estan treballant els artistes, aleshores ja és com... Ja que no ploga, i ja està. Ja està bé pel camp i tot, que això sí que dius, bueno, per lo menos. Però bueno, que ploga a partir del 19, que neteja tot i ja està. Doncs fins així l'entrevista. Moltes gràcies, Ivan, per estar així en Benifàs Televisió. Per la nostra entrevista. I res, i a veure, esperem veure la falla en el carrer. Sí, gràcies a vosaltres també per tota aquesta iniciativa de Benifàs Televisió, que és una meravella. I res, a veure si tenim sort i ens emportem el premi a Benifaraig. Home, esperem. Moltes gràcies. Gràcies. Gràcies.